I volem presentar els Premis Ovidi Montllor d'enguany, que són els primers. Esperem que siguin molts més al llarg de la nostra història futura. I res, és uns premis que hem decidit que es facin en diverses modalitats. I bé, això és, diguem-ne, que un crit de dir existim, un crit per a dir que se fan coses importants i que som més nombrosos que mai i, des del meu punt de vista, més interessants que mai. Jo, com a secretari del jurat, he de dir que s'han presentat 25 treballs als primers Premis Ovidi i els nominats, hem fet 3 nominats per cada categoria. El nominat al millor disc, que és Catà, de Miquel Gil, País Viatge, de Vercel, i Barricades de Paper, de Feliu Ventura. El millor disc de cançó és País Viatge, de Vercel, Dies Oberts, de Rafa Chambó, i Barricades de Paper, de Feliu Ventura. El millor disc de folk és Territoris Amables, d'Urbàlia Rurana, Bares Velles, d'Altai, i Històries de Tagarins, de Quam Libet. El millor disc de pop rock és Vigila, de La Gossa Sorda, Garrotades de Paper, de La Gossa Sorda, i A la motxilla Somnis i Ràbia, d'Arròs Caldós. Això quant a millor discos. Ara, en diferents aspectes dels discos, millor cançó, Al carrer dels meus records, d'Elies, Que no s'apague la llum, de Feliu Ventura, i Memòria, de Miquel Gil. A la millor lletra, cançó explícita, de Pau Alabajos, El que diuen els arbres, de Feliu Ventura, i Infinitud, de Vercel. Els millors arranjaments i orquestació, Catà, de Miquel Gil, Barricades de Paper, de Feliu Ventura, i Territoris Amables, d'Urbàlia Rurana. I finalment, a Grup Revelació, que és un premi que s'atorga sobre maquetes, Horchata Sound System, Clara Andrés i Bacanal. Això són els nominats, els premiats es faran públics la mateixa nit dels premis. La primera part, diguem-ne, d'homenatges, pensàvem que, siguent del primer any, calia recordar als companys de la cançó, que ja no estan entre nosaltres, començant per el mateix Ovidi, se passarà un audiovisual de l'Ovidi amb una cançó seua. Igualment farem amb Enric Ortega, que va ser membre del Tall i que va morir ja fa molts anys, a finals dels anys 70, 78. No? Igual farem en Carles Barranco, que va faltar fa uns anys i que, bueno, pues va traure un disc magnífic en l'any 78, un disc que es titulava Mirall, i que després, pues, amb, diguem-ne, la recessió que va patir la música en valencià en el procés de normalització oblit. Després igual farem en Lleonard Giner, que va ser l'ànima del grup Carraixet.